sol, puc jugar amb tu? A mi m'agrada jugar al sol. Vale, no passa res, me'n vaig a un altre joc. Ha passat el mateix com els salvatges d'ahir. ¿Dónde fue el arcoíris? Que puc jugar amb batxos? Només podem jugar amb xiques. Vale, però me'n vaig a jugar en un altre lloc. Li ha passat el mateix el conte salvatge d'ahir. Daniela, a ver si agarré una caixa. Así la tendina. Mojad, vas a agarrar un pol. Ahí está. Mira, Ángel, ve si agarra una pala. Ahí está. Puc jugar amb vosaltres? Pero tienes que hacer lo que yo diré. No, així no m'agrada. Me'n vaig a una... Ha passat el mateix com el conte de salvatges d'ahir. Podem jugar amb tu? Vale. Me pareix que s'ho passen bé. Vaig a preguntar si puc jugar. Que bé s'ho passen. Anem a preguntar-li si poden jugar. Estan passant molt bé. Podem preguntar si podem jugar?